Vale, aquí identitat del lloc, és per canviar això d'aquí, que ho havíem canviat abans, però com que ens havia donat aquell error, no... Aquí... I això de la icona és per si voleu, i això és per si voleu posar el logotip de la vostra botiga. Vale, aquí veiem que no fa ni cas. Vale, això de la capçalera és per si voleu posar aquí dalt una imatge de fons, etc. Vale, això és qüestió de que aneu toquetejant i aneu veient què es modifica. Per què? Bueno, perquè és la millor manera d'aprendre com deixar la vostra web al vostre gust, d'acord? Anem a veure aquesta banda d'aquí, que això són els widgets, com podem modificar tot això d'aquí. Anem aquí on posa widgets i tenim barra lateral, que és aquesta zona d'aquí, i veieu que posa aquí buscar, que és aquesta d'aquí, doncs això jo d'entrada li tindria esborrar, d'entrades recents serà si teniu un blog que us mostraran aquí les entrades, de moment això ho eliminarem, comentaris ho eliminarem, ara ho eliminarem tot i després ja anirem veient què és cada widget, les categories, res, fora, perquè ara nosaltres el que volem és fer un catàleg de la nostra botiga. Vale. Veiem que, bueno, aquesta es queda aquí per defecte, però ara ja sortirà. Cliquem aquí, afegim widget, i ara ens en anem, tirem cap avall. Si voleu, podeu posar aquest de formulari de búsqueda de productes, perquè el que hi havia abans era buscava dintre de tota la web, aquesta només és per productes. Ara podem posar un widget de les categories de producte, veiem que estan aquí, podem mostrar-ho com un desplegable, doncs ja escollir les categories que volem. Aquest títol, si vols, es pot canviar, en comptes d'aquí categories de producte, doncs modifiques i poses el que tu vols. Què més? Podem filtrar els productes per atribut, això com que no tenim atributs posats no ho activarem de moment. Els podem filtrar els productes per preu. Aquí com que estem com que mostrem... no surt... ja veurem per què. Què més podem posar? Podem posar un núvol d'etiquetes de producte. Podem posar els productes vistos recentment. Vale. Ara per defecte, com que no tenim cap menú creat, ens sortirà totes les pàgines que anem creant, se'ns aniran afegint aquí. Doncs ara anem a veure com crear un menú. Menú per defecte, ubicacions del menú principal, següent, afegir elements, inici, que serà la botiga, i en principi ja estarà, d'acord? Perquè com que no tenim carret, ni tenim finalitzar compra, ni tenim mi cuenta, això de moment ho deixarem tal qual i que no ens surti inici. Si volem, a dalt al menú també podem afegir les categories de producte, de la mateixa forma que estan aquí. Però ara mateix trobo innecessari, d'acord? Li donem a publicar i veiem que ens sortirà només aquesta pàgina d'aquí dalt. A veure, anirem enrere, aquí a capçalera, això ara, de moment, ho deixarem així. I en el següent vídeo anem a veure com canviar el tema del nostre catàleg online, d'acord?